Paterna és un municipi de la Comunitat Valenciana que pertany a la comarca de l'Horta, a 5 quilòmetres de la capital. El riu Túria recorre longitudinalment el terme municipal per la zona meridional i actua de separació natural amb els pobles veïns de Manises i Quart. A principis del segle XX, Paterna tenia 3.500 habitants que vivien als 43 carrers que hi havien consignats als llibres municipals i a les 365 coves que hi havien escampades a determinades zones del terme i que s'han denominat tradicionalment Coves del Palau, Coves del Batà, Coves del carrer Godella, Coves de la Mina, Coves d'Alborgí i Coves de la Torre. L'economia local era bàsicament agrícola. L'ofici predominant girava al voltant de l'agricultura i també al voltant de l'obra. El lloc de distracció dels homes era el casino, de la plaça, el del musical, el dels caçadors, on, després d'un dur dia de treball, hi acudien per a fer-se'n una copeta, o per a jugar a les cartes, o per a paraular una nova jornada de treball. Esta era la vida quotidiana de la Paterna de principis del segle XX, que, com a bon poble de l'Horta, la descriuria amb estes belles paraules el poeta burgasotí Vicent Andrés Estellés. Era un poble petit, humil i blanc de calç, amb uns pins, i una séquia, i unes pedres antigues, i un cel tibant, i es veia la mar damunt els arbres, i pel vespre volaven els coloms. Era un poble humil, amb carrers amples i corrals, i balcons, i el tren creuant les hortes, i una senzilla fe. És en este context local en el qual naixen els paterners dels quals anem a parlar. Miguel Lier Barberà naix a Paterna el 16 d'agost de 1907, al domicili familiar a la casa número 1 de les Coves d'Alborgí, junt al camí de Godella. Y nace ya siendo hijo póstumo. Su padre había muerto en enero de ese mismo año, precisamente por eso, porque hasta que su madre se vuelve a casar por segunda vez, prácticamente en casa, en la cueva, viven ellos dos. Eso hizo que ellos desarrollaran una relación muy... Manuel Peris Alfonso va néixer el 4 d'octubre de 1909, al si d'una família paternera de tota la vida. Son pare, Aiguader, era conegut de malnom com a Coitort, per la postura com posava el seu cap mentre esperava que s'omplira la cuba d'aigua de Paterna, que després venia pels carrers de València. Va néixer i va créixer a l'ombra de la Torre. Apassionat del teatre, va pertànyer a la Penya de la Bava, així com a la companyia de teatre de Germán Montaner. José Martí Oliva és el paterner del qui menys informació ens ha arribat, car només tenim el testimoni oral de la seva neboda Amparo i la informació facilitada per la International Tracing Service. Va néixer a Paterna el 5 o el 6 de febrer de 1910, al si d'una família d'obrers. I m'abuelo, el pare d'ell, se dedicava també a l'obra, al camp, gent treballadora i més bé pobra. Ell treballava per bufa, gent que de pocos poderes, perquè no ens anem a enganyar. L'abuela Amparo era una dona que va baixar de calles, molt xicoteta, se fica a servir així en Paterna i se casà, tingué sus fills i es cria bonament com en aquell temps se podia. La seva infantesa va transcórrer als anys 10 i 20 del segle passat, entre llocs i maldats pròpies dels xiquets de la seva edat. Varen cursar estudis primaris a l'Escola Nacional Graduada de Xiquets de Paterna, a les escoles de la plaça, inaugurades al principi del segle XX. Per elles varen passar les xiquetes i els xiquets paterners nascuts en aquella època. L'any 1929 es va inaugurar el grup escolar Alfonso XIII, actual Col·legi Cervantes. L'adolescència i la joventut als anys 20 a Paterna girava al voltant de les festes tradicionals, de Sant Pere, del Santíssim Crist de la Fe i altres de sentida religiositat popular, així com de caràcter més bé profà, com el Carnestoltes.
Els xics solien jugar al futbol en afamats equips locals, com era el Paterna Club de Futbol, al camp de futbol dels pavellons i també a l'anomenat de les galeries. Però si hi havia una activitat lúdica per excel·lència, eixe era el teatre, on uns il·lusionats i il·lusionants aficionats assajaven i representaven tot tipus de peces teatrals i que representaven els teatres que en aquell moment hi havia a Paterna, com era l'instal·lat al Círculo Agrícola San Isidro o al Cine Benlloc, ubicat al carrer Tort. Eren els llocs on, després d'un dur dia de treball a l'horta, aquells enamorats del teatre hi acudien per a assajar aquells primers quadres artístics que es representarien més avant per a les festes. A l'any 1924 s'inauguraria el Teatro Nuevo, conegut amb diferents noms al llarg de la seva història, com a Teatro de la Unión, Teatro Batán, Teatro Principal i l'últim ja definitiu, Teatre Capri, que va ser construït per un grup de 12 aficionats que, desinteressadament, varen ajudar utilitzant el pic i la pala per a preparar el solar per a la seva edificació per part dels obrers i amb l'ajuda econòmica de la gent del poble. Manuel Peris, lletraferí del teatre, solia representar el paper de galant. Passar tota la joventut en Paterna era, diuen, un dels millors actors de teatre de poble de Paterna. Estava molt aficionat al teatre, que ha fet moltes peces de teatre, aficionat, i quan s'acaba la guerra li tragueren el nom del Relicario. El Relicario és una peça de teatre que fer mon pare. I entre obra i obra de teatre i el treball al camp o a l'obra, arribem als anys 30. El 14 d'abril es va proclamar la Segona República. Els carrers de totes les ciutats i tots els pobles es varen omplir de gent cridant a favor del nou règim polític. A Paterna, l'actual plaça del poble va passar a anomenar-se Plaça de la República, règim una de les finalitats del qual era restituir la dignitat del llaurador i de l'obrer. El que passa és que ha sigut un poble molt pobre. Este poble que d'agricultura no podia viure, a pesar de tindre agricultura, estava molt repartida, era quasi tota, llevant de 10 que tenien més de 15 fanecaes, els de més tenien 2 fanecaetes, faneca i mitja, 3 fanecaes, i treballaven així. El que més ha hagut és la professió d'albanyileria i manisses. Albanyileria i manisses. En València, en el comerç, hi havia una dotzena entre auxiliars de farmàcia, algun comerç, en la drogueria Les Barques, perquè hi havia rames familiars, i els altres, tots albanyileria. I els dissabtes i diumenges anaven a treballar-se a la terra, que quan arreplegaven, com era poqueta quantitat, arreplegaven querelles per l'any, fesols per l'any i cebes per l'any, i així un poquet de casa, dividien el terreno en les diferents cosechas o classes de... Pero supongo que yo creo que con 15 o 16 años debió ya de buscarse la vida y él trabajó, que sepamos, de albañil. Él trabajaba de albañil, seguramente con algunos de sus hermanos, que también eran albañiles. Integrarse en el anarquismo, el afiliarse a la CNT, y yo creo que le viene más bien pues, del entorno en el que se ve. Yo tampoco te podría explicar cómo se desarrolló concretamente todo eso, pero imagino que pues eso, el entorno de alguna manera le empujó a afiliarse a la CNT, y además desde un principio parece ser que con mucha fidelidad. Quiero decir, no era una persona que, bueno, mira, me afilio a la CNT porque sí, porque no tengo mejor cosa que hacer, sino que
él tenía una idea clara tenía una idea clara de lo que era ese movimiento, se integraba él y defendía sus ideas. Entonces, ya digo, yo creo que es el momento clave de su vida, en el que luego todo lo demás es consecuencia de eso. Quiero decir, si a lo mejor él no se hubiera contentado con seguir siendo albañil toda su vida, pues no estaríamos hablando de esto. Quiero decir, él desde un principio se posicionó políticamente. Paterna era un poble l'economia del qual bàsicament era agrícola alhora que maniobrera. Segons ens consta, hi havia un sindicat anomenat Sociedad de Obreros Albañiles La Protectora, que defensava els interessos dels seus afiliats, que fins i tot regulava la jornada de treball, així com el jornal que cadascun, segons la seva categoria, havia de cobrar. La seva seu s'ubicava a l'anomenat tradicionalment Casino de la Plaça. Miguel Lier va fer el servici militar a l'any 1928, com a mosso de reemplaçament pel cupo de Paterna, del qual eludeix una part mitjançant el pagament del corresponent import compensatori. Vamos, que tenía ya clara su ideología y, vamos, pienso que esa renuncia a cumplir todo el pago para librarse de parte del servicio militar tenía que ver un poco con eso, con su... Y sin embargo contrasta con que él en la guerra se alista voluntario. Manuel Peris, pel contrari, va fer el servici militar a la circumscripció militar de Ceuta a l'any 1930, on va arribar a ser cap primer. Era contable en una fàbrica de sabó de Manises hasta que vingui la guerra. Ell feu la mili en Àfrica, on era? En Ceuta, i s'acabó. De José Oliva, que és de qui menys informació disposem, sabem pel testimoni de la família que va fer el servici militar, el qual va enllaçar amb la Guerra Civil. Anar a treballar i de normaleta i això. I a fer faenes i a lo que se podia, realment, a guanyar-se la vida. Ell era obrer. I jo, que això no sé com me'n recorde, que comentava mare, que quan se feu la segona fase del cementeri, que és on està la creu, quan baix en baix, ahí treballava un tio. Claro, ell també se n'anà prou jove. Ell feu la mili i de la mili l'agarraren ja en guerra. I ell se n'anà molt jove, que ell tindria 23-24 anys quan morí, que no tenia més. Davall l'ombra d'aquella torre moruna transcorria la vida dels paterners. Miguel Lier li varen traure el malnom de Peli, perquè adquireix el costum de cantar un fragment d'una de les cançons de la pel·lícula espanyola El gato montés, dirigida per Rosario Pi Brujas en 1935. Él, su mote en Paterna era Peli. Era Peli, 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 porque había una canción, una película que salía una cantante cantando "Yo soy la Peli, Peli, peliculera". Entonces él siempre cantaba esa canción. Se le quedó y siempre. Y entonces, claro, le llamaban Peli. Ya ves tú si yo te quiero, que hasta me hace trabajar. Peli, Peli, peliculera. Llama la Poli, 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 peliculera. La reina de la pantalla, voy a ser John Hollywood. La reina del estropajo es lo que vas a hacer tú. ¿Es que te burlas? ¿Qué de burlarme? Y mi padre por las mañanas, cuando se afeitaba, de cara al espejo, cantaba la canción de Peli, Peli, Peli. Y nos hacía mucha gracia, decíamos, pero papá, decía, es que esto lo cantaba mi hermano. Allá pa' la Peli, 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 peliculera. Allá va la Holly, Holly, Hollywooddera. No llores que en la pantalla cuando sea tú la... 18 de juliol de 1936. Una part de l'exèrcit espanyol s'alça contra el govern de la Segona República. Va començar així una sagnant guerra civil que duraria 3 anys. Els esdeveniments
es varen succeir d'una forma encadenada i ininterrompuda. Va començar així una sagnant guerra civil que duraria 3 anys. A Paterna, l'assalt a la parròquia de Sant Pere tindria lloc a les 14 hores del 22 de juliol. El Crist de la Fe, junt a altres imatges sagrades, formaria part de la pira preparada en la porta mateixa de l'església. Igualment, desapareixeria l'extraordinari arxiu parroquial. La nit del 29 de juliol, el sergent Carlos Fabra, destinat a Paterna, al batalló de sapadors número 3, assabentat de la intenció de l'alt comandament del quartel d'unir-se als sublevats, va reunir a la tropa formada per caps i soldats i després d'una arenga on va exaltar els valors democràtics i republicans, va sol·licitar voluntaris per a detindre els comandaments. Es va dirigir a la sala de banderes, on es trobaven els caps i oficials, sol·licitar l'entrega d'armes i detenció dels presents. Però a ell, com li agradava la política, pues, quan arriba la guerra se posa a tope allí dins i ma mare sempre estava renyint-lo, que no volia que se posara tant en política, bueno, hasta que se n'anà a la guerra y el veu 6 años después. En la guerra civil, como te decía, él se alista voluntario y inmediatamente, como a muchos otros, lo integran en el arma de ingenieros. Era albañil y además el arma de ingenieros y concretamente los batallones de obras y fortificaciones, que es donde a él lo integraron, mayoritariamente estaban formados por gente de su perfil, o sea, gente humilde, gente anarquistas, gente que militaba en sindicatos y sobre todo eso, que gente que eran o que trabajaban de albañiles. Ell feu la mili i de la mili l'agarraren ja en guerra i ell se n'anà molt jove. Després d'aquells tristos fets, la vida quotidiana a Paterna va continuar amb la normalitat de tots els dies. Si bé... Només passaven els primers moments que alguns exaltats pues, se feu càrrec ja gent del poble i el tio Paco del Dony, quan venia algú de fora això, Manuel Peris va participar a la guerra civil com a voluntari. Mentrestant, la seva família seguia treballant i vivint a Paterna. Que tots els mesos o totes les setmanes ma mare o ma tia anaven a Manises a buscar una caixa de sabó, una quantitat de sabó, i aquest sabó el venien per poder menjar la família. Ma mare era paternera, era modista, i gràcies a ma mare i ma tia jo podia menjar sense tindre fam. Pepita, Miralles García. D'apodo li diuen les Pepita la Seva. Molt coneguda en Paterna, que era una modista, diuen jo, una de les millors de Paterna. Molts tratges de boda i molts tratges de comunió de les etiquetes en aquella època estaven fetes per ma mare. Rafael Alfonso Barberà, mestre d'escola, alcalde de Paterna al principi dels anys 70, cronista oficial de la vila, era germà de mare de Miguel Lier. Entre els dos sempre va existir una relació afectuosa i estreta que mai va ser truncada. Resulta especialment emotiu llegir l'encontre casual entre Rafael, també reclutat a les files republicanes, i Miguel, al terme castellonenc d'Alfondeguilla. Seguimos hacia Alfondeguilla y vamos a ocupar unas posiciones de las estribaciones de la Igualit. Hay contraorden y retrocedemos al pueblo. En Alfondeguilla encuentro a mi hermano mayor, que va en un batallón de fortificaciones. A él y a sus amigos les doy tabaco y coñac, y ellos me dan café. Es el amanecer del 7 de julio de 1938, día de San Fermín. Ni una. Mon pare no ha matat mai a ningú, ni no ha portat pistola ni res. Ella sols era la política y se acabó. Pero la política ha concluido en la guerra. En las principales batallas de la guerra participa en la batalla de Brunete, participa en la batalla de Teruel, participa en la batalla del Ebro, participa también en la ofensiva del Levante, asciende varios rangos durante la guerra. Primero
asciende a teniente, lógicamente como lo que se llama personal asimilado, porque como él no era militar de carrera, los ascensos eran en función de su empleo, no de su condición de militar. Entonces asciende primero a teniente y luego a capitán. Jo conec el meu, el que des d'ací paterna és que creien que es podia passar alguna cosa, se'n volgueren anar, i jo que entonces a acabar la guerra siguent secretari, perquè com se n'havien anat els majors, i jo a acabar la guerra civil siguent secretari de la CNT, de la FAI i de les Joventuts Llibertàries. I jo sóc el que arregli la documentació per 8 o 10 que se'n volgueren anar perquè hi havia 4 consulats, l'inglès, el belga i 4 consulats que se comprometien a treure'ns d'Espanya, a embarcar al port d'Alicant. I mos enganyaren, que no vingueren els barcos i mos agarraren allí. I d'allí mos portaren al camp de los Almendros. I del camp de los Almendros en batallons o en grupos de centenar o 200 o 300 mos portaven d'allí al castell de Castelló, d'Alicant. I d'allí, quan venia una altra secció, a la plaça de Bous. I des de la plaça de Bous ja anaven a l'estació d'Alicant-Múrcia. L'1 d'abril de 1939 va concloure la Guerra Civil Espanyola. L'únic que sabem, és que passa, com se diu aquest riu que passa per Barcelona? L'Ebro a nado, perquè rara estava tirant-li. I d'ahir l'Ebro a nado se n'anà a França, a Barcarès. La última de las batallas en la que él participa, la batalla del Ebro, digamos ya es la fase final de la guerra, ya el momento en el que el ejército de la República ya es vencido, y entonces él, como tantas otras personas, cientos de miles, se ven obligados a irse de España. Yo supongo que por miedo a las represalias, claro. Ell, això sí que jo he sigut molt gravat, ell, és que el que no estic segura si sigui una ferida o la cama trencar, això sí que no ho sé, però sé que ell estava en casa en una cama ferida, en una cama escaiola, això sí que ho sé. Estava sentat en la replaceta de la cova. Passaren unos, que estaven en ells, en la companyia d'ell, passaren unos i li digueren: Pepe, per ahí venen els teus. I Pepe tarda molt en alçar-se de la caïra, l'abuela es tornava loca, de veure que se n'anava el fill en la cama malament. I nada, ell se n'anà. I ja no la van vist més. Se van prometre que se replegarien, que s'anaven a passar i nada, això res. Allí no va acudir ningú. Si a un tio l'hagueren agarrat des d'ací, que a cap i al fi tampoc tenien el per què, però l'hagueren agarrat des d'ací, haguera patit menys. Li hagueren pegat un tir, adiós Pepe. No haguera patit tant. Després d'una sagnant i cruel guerra civil de 3 anys, les forces nacionals encapçalades pel general Franco varen guanyar la guerra. Els vençuts, amb les seues escasses pertinences personals, es varen veure obligats a eixir cap a l'exili. La derrotada massa humana de més de mig milió de civils i militars espanyols que va creuar la frontera en perdre la Guerra Civil Espanyola va començar a creuar els Pirineus els primers dies de febrer de 1939, pel sud de França. El govern francès es veia incapaç de gestionar la catàstrofe humanitària que es produïa al sud del seu país. Les autoritats gal·les varen optar per una dràstica estratègia: agrupar, aïllar i confinar a tots els espanyols refugiats. Així, varen ser concentrats a les platges pròximes a la frontera. 80.000 a Argelers, més de 100.000 a Saint-Cyprien, 20.000 a Barcarès i altres 25.000 a Aix. La resta fou repartida entre diversos camps de la Cerdanya francesa,
es trobaven a l'aire lliure, rodejats per firats i custodiats per guàrdies colonials senegalesos. Contem amb el testimoni de l'Euteri Aleixandre, que va néixer al camp de refugiats d'Argelers. Però la meva família va sortir de València a l'acabada de la Guerra Civil, abans que entren els franquistes. Van sortir en un vaixell, que va ser l'últim vaixell que va sortir del port de València, i anaven la meva iaia, un germanet, ma mare, mon pare, i jo estava en un projecte. I aplegarem al port de Marsella i ahir dividiren la família. Mon pare el destinaren a Sant Ciprien i ma mare, el germanet i la iaia anaren a parar a Argelers-Ormer. És que tampoc ho sabem, ni sé que cruzar els Alpes caminant. Bueno, no ell, els que anaren, escampats per allí com pogueren. Passaven els Pirineus caminant. És refugiat o refugiada aquella persona que ha hagut d'emigrar del seu país a un altre a conseqüència d'esdeveniments polítics i que ha sigut acollida en el territori d'un altre estat. Des del principi dels temps en què l'home xafà i dominà la terra, ha existit l'amor entre les persones, però també l'odi. Fruit d'este odi ha esdevingut la violència. Fruit d'esta violència han esdevingut les guerres, i fruit de les guerres han esdevingut l'exili i la deportació. Durant els anys 39 i 40 es va produir l'eixida massiva d'espanyols cap a l'exili. Les víctimes innocents de la guerra i la deportació, el retrobament d'antics companys, les llargues cues de masses de gens amb la intenció de passar a l'altra banda de la frontera amb qualsevol mitjà de locomoció, la tristesa, la misèria, el desori, varen ser la carta de presentació que vàrem donar de cara al món. Arribats a este punt del documental, veiem necessari anar al sud de França per a conèixer a José Marfil, exiliat espanyol als camps de refugiats del sud de França i posteriorment deportat i reduït al camp de concentració de Mauthausen. En l'actualitat, resideix al sud de França, a la localitat de Mogueyas-les-Illes, ubicada al departament dels Pirineus Orientals a la regió de Languedoc-Rosselló, a l'antiga comarca del Vallespir. Desinteressada i afablement, ens rep al seu domicili particular on ens narrarà els lamentables episodis de la seva vida. José Marfil, encara que té 96 anys, és de complexió robusta, forta, i és una persona quallada d'experiències no agradables, viscudes a Mauthausen, que ens contarà en primera persona. Ha sigut una experiència molt emotiva, molt enriquidora, alhora que molt instructiva el fet de raonar amb ell. Els dies 9 i 10 d'octubre de 2015 vàrem anar des de Paterna fins a la seva localitat per a conèixer-lo personalment, després d'haver concertat una cita amb ell. Vàrem aprofitar el viatge per a anar també a la localitat veïna d'Argelers. Argelers és una localitat i comuna francesa situada també al departament dels Pirineus Orientals i la regió del Languedoc-Rosselló. Pertany a la comarca històrica del Rosselló. Esta localitat francesa d'uns 10.000 habitants, amb cert accent català, és un atractiu turístic per als milers d'estrangers que visiten els seus carrers estrets i tradicionals al barri més antic, així com els seus mercats artesanals. Argelers és destí turístic, car les aigües del Mediterrani banyen les seues costes. En l'actualitat, és una platja tranquil·la, però en 1939 fou el trist destí dels milers i milers d'espanyols que es varen veure obligats a eixir cap a l'exili. I en França està, no arrestat, però està dirigit en els altres soldats de l'exèrcit republicà a les platges del sud de França, al costat de Perpinyó, Saint-Cyprien, Port-Barcarès, i ahí estan
ficats en alambraes, vigilats per soldats de l'exèrcit francès, però no l'exèrcit francès metropolità, eren soldats de les colònies. Los internaron rápidamente en varios campos de concentración que habían habilitado en la costa mediterránea, primero en Argelès-sur-Mer y luego en Barcarès, que están cerca de Perpiñán. Amb la caiguda de Barcelona, en gener de 1939, es va produir la major diàspora de la història espanyola. Mig milió de refugiats van anar cap a França com a única salvació. Davant la pressió de l'opinió pública internacional, el cap del govern francès, Édouard Daladier, va autoritzar el 5 de febrer de 1939 el pas a territori francès dels refugiats. La fugida es va dur a terme a través de la frontera de la Jonquera i Portbou, per on varen eixir milers i milers de refugiats. Cuando vamos allí, pues, una alambrada paralela a la mar, la playa y el mar. Y allí todos apilonados, que estaba lleno de gente, y no había ni toiletes ni nada, la gente pues hacía en la playa, así es que había veces tenía que saber dónde ponían los pies. Así es que era, como yo le decía, y luego vigilados por soldados con un fusil. Así es que esta acogida no fue tan simpática, porque vigilado con fusil. Así es que un fusil es para matar. Fins el 15 de febrer de 1939 varen ingressar oficialment un total de 353.107 persones. Entonces, això també les molestava als presos espanyols, perquè pensaven que ells lluitaven per la llibertat i se pensaven que França era la terra de la llibertat i les ficaren en una platja sense res, sense ningunes comoditats, i ahí ficats com un camp de concentració, no tan dur com el camp de concentració que anaven a conèixer, però en poquetes coses per a poder viure. L'alimentació era molt escassa. Alguns dies hi arribaven camions amb pa i sacs de llegum, que havien de cuinar amb aigua salada. Amb l'arribada de l'hivern, els més dèbils varen ser els primers en caure, a més de molts altres que varen morir de tifus. Els nostres protagonistes es varen involucrar en la vida quotidiana als camps de refugiats. Les condicions de vida que allí hi havien varen ser inhumanes. Els propis reclusos varen construir barracons de fusta i de lona, així com improvisades cuines i servicis excavats a la sorra. L'ajuda d'organitzacions com la Creu Roja, així com els subministres humanitaris, varen ser insuficients per a tal quantitat de gent, i molts varen morir víctimes de la fam, la humitat, el fred i malalties com la disenteria i la sarna. Jo vaig néixer a la sorra i en els senegalesos i en el fil del ferro del camp i en la necessitat. Els quàquers ens ajudaren molt i hi havia una dona que havia estat a Burjassot, que era sueca, i aquesta dona vivia a Agde, la Maison de Agde, i en Agde estaven preparant una residència per als refugiats xiquets i dones. Jo no pleguia això. Entonces els mestres reclamaren a meus pares i els mestres tornarem una altra vegada al camp per al govern de Petén. Mon pare, a banda de mestre, era practicant i del camp no el deixaren sortir perquè feia les vegades de practicant. Mon pare estava ferit en la batalla a Brunete i no tenia colze.
En els 6 primers mesos de reclusió varen morir almenys 14.617 refugiats espanyols. A les proximitats de la platja nord hi ha un monolit amb una placa en homenatge als 100.000 espanyols que varen passar per aquell camp de refugiats. A la memòria dels 100.000 republicans espanyols internats al Cap d'Argelers, després de la retirada de febrer de 1939. La seva desgràcia, haver lluitat per a defendre la democràcia i la república contra el feixisme a Espanya de 1936 a 1939. Home lliure, han recordat. A poc, hasta que vingué l'ajuda de la resistència i digué que se n'anarem, perquè jo soc un poc cetrí de pell, ma mare era més moreneta, i ma mare no tenia cap de documentació, i ni diners, no tenia res. Se ficà en el tren en ajuda de la col·laboració i menys mal que havia un matrimoni militar francès que no tenia fills i segurament li vaig fer gràcia, coses de xiquets. I creuaré la frontera baix la protecció del militar francès, que sí que era conscient de lo que era. 1 de setembre de 1939. Alemanya envaeix Polònia. Comença així la Segona Guerra Mundial, que va durar fins a l'any 1945. En esta guerra es varen veure implicades la major part de les nacions del món, incloses les grans potències, agrupades en 2 aliances militars enfrontades. Els aliats de la Segona Guerra Mundial, d'una banda, i les potències de l'Eix, per una altra. Va ser la major lluita de la història, amb més de 100 milions de militars mobilitzats i un estat de guerra total. La Segona Guerra Mundial va ser el conflicte més mortífer en la història de la humanitat, amb un resultat final d'entre 50 i 70 milions de víctimes. Cuando el gobierno francés decide para hacer algo con estas personas, pues no devolverlas a su país, porque lógicamente sabía que es lo que les esperaba en su país, trató de buscar alguna salida y publicó una orden para reclutarlos, es decir, para integrarlos al ejército francés y que colaboraran en la que entonces ya era, estaba incipiente la Segunda Guerra Mundial. El 1 de setembre del 39 que es comença la Segona Guerra Mundial. A partir del 1 de setembre del 39, els republicans espanyols, els que no han tornat a Espanya perquè no havien matat a ningú o no tenien ningú càrrec polític o era gent que s'havia ficat en l'exèrcit republicà però que no havien fet res important, podien tornar a Espanya. I Franco feu també una propaganda perquè tornaren. I els altres que se quedaren en el camp o se ficaren en la legió estrangera francesa per a lluitar contra els alemanys o se ficaren en companyies de treballadors estrangers. Aquestes companyies de treballadors estrangers què eren? Eren companyies que anaven en el front a cavar trinxeres, a fer búnkers i a preparar el front per als soldats. Miguel Lier, també Manuel Peris i entenem que també José Martí decidiren enrolar-se a les companyies de treballadors estrangers, unitats militaritzades dedicades principalment a tasques d'enginyeria bèl·lica, a zones estratègiques davall dures condicions de treball, per a lluitar contra l'amenaça de l'expansionisme feixista alemany, als inicis de la Segona Guerra Mundial. Què passa? Que quan invadís Hitler França, el 10 de maig del 40, a Mahuelo la guerra en el nord de França, que estava preparant les trinxeres per a l'exèrcit francès. L'exèrcit francès retroceda i Mahuelo, com està en companyies de treballadors estrangers que no són soldats però estan baix del comandament militar, té que recular igual que l'exèrcit. I aplega un moment en el mes de juny del 40 que és arrestat per l'exèrcit alemà. Com els alemans el veuen vestit d'uniforme francès, se pensen que són soldats. Entonces, el porten a un Stalag, que está en el este de Francia. Y pasa un año luchando en una de estas compañías y lo detienen efectivamente en el año 1940, en junio del año 40, en la zona de los Vosgos. L'ocupació de part de França per Alemanya
va fer que l'exèrcit francès es replegara, tot i deixant a la seva sort els refugiats espanyols que permaneixien desplegats al llarg de les trinxeres. D'esta forma, varen ser detinguts i traslladats per entre els més d'un centenar de frontaslags o camps de trànsit on estaven agrupats per nacionalitats. El Reich va establir una xarxa d'estalacs o camps per a presoners de guerra. Els guardians eren soldats de l'exèrcit alemany, en lloc de membres de les temibles SS. Eren recintes on, en general, es respectava la legislació internacional que garantia els drets dels captius. La desídia i el servilisme del govern francès presidit per Philippe Pétain cap a Alemanya, que va ignorar els republicans espanyols que varen participar a la Segona Guerra Mundial, a les companyies de treballadors estrangers, als qui no se'ls va considerar com a pertanyents a les forces de l'exèrcit francès, ni que mai havien figurat a la taula de formacions del territori francès duta a terme quan la mobilització, així com el govern espanyol, detentat pel general Franco, que directament va ignorar els compatriotes que varen lluitar a l'altre bàndol a la Guerra Civil Espanyola i els va considerar com a apàtrides. Va fer que els presoners espanyols escampats pels diversos estalacs se'ls retirara la seva condició de presoners de guerra i foren conduïts a camps de concentració com Mauthausen, Gusen, Dachau o Buchenwald. Miguel Lier, mentre participava al front de guerra francès que conté l'ofensiva alemanya, en juny de 1940, és capturat per forces enemigues al departament de los Vosgos, a la regió fronterera de Lorena, i és recluït al Frontstalag 140, un dels molts camps de presoners de guerra creats per l'exèrcit alemà en la França ocupada, situat al quarter Bouguenel de Belfort. A la tardor de 1940, de Belfort és traslladat a l'Estalag 11B, camp de presoners de guerra en sol alemà, en Falling-Bostel, a l'estat de la Baixa Saxònia. Coincideix allí una altra volta amb Manuel Peris, igual que a Belfort. Tots dos, classificats com a Rospanier, roig espanyol, excombatents del bàndol republicà repudiats per les autoritats espanyoles, seran enviats en direcció cap a la localitat austríaca de Mauthausen, el 25 de gener de 1941. I ahí està alguns mesos, hasta que en l'any 41 veuen que és espanyol i li pregunten a Franco què fem, a ell, a m'abuelo i a tots els restos d'espanyols, i li pregunten què fem en ells. Pues feu el que voleu, que vosaltres són apàtrides, no tenien la nacionalitat, crec que li llevaren hasta la nacionalitat espanyola. Entonces Franco, Hitler què fa? Prepara un tren, que és el tren de los 1500, que se'n va des de Belfort hasta Mauthausen. Las dos prisiones comparten, o sea, está Manuel con él, comparten el mismo destino, pasan primero por Belfort y luego van los dos a Falling-Bostel. Y ya de Falling-Bostel digamos que los clasifican como republicanos, digamos que el gobierno español no quiere reconocer, y bueno, pues deciden enviarlos a Mauthausen. Perquè que tu defengues el teu país, vale, però que te'n vagis fora, que no conegues a ningú, que t'agarren prisioner, que te prometen una cosa i després t'agarren prisioner i t'envien a un altre país que sin comerlo ni beberlo, jo per mi sigue una barbaritat. Quan els alemans vingueren a Espanya, al sud de França, els agarraren i quan digueren a Franco què fem d'aquesta gent. I Franco digué, quan menys espanyoles republicanos vengan a Espanya, mejor para mí. Això està escrit en tots els llibres. I l'agarraren en uns trens per portar animals a Mauthausen. Els primers republicans varen arribar a Mauthausen el 6 d'agost de 1940. Eren 400 homes traslladats des del camp de presoners de guerra de Moosburg, prop de la ciutat alemanya de Múnich. En un termini de poc més d'un mes, arribarien 5 convois amb 900 espanyols. Des d'aquest moment, el flux pràcticament es va detindre fins que a desembre de 1940 va començar el gran desembarcament.
Entre el 13 de desembre de 1940 i el 19 de desembre de 1941, 5.200 republicans espanyols varen ser deportats a Mauthausen. Traslladats en un comboi, el més nombrós de tots els que hi varen arribar, junt amb altres 1.506 presoners de l'Estalag 11B, 1.472 d'ells espanyols, Miguel Lier és internat al camp de concentració nazi de Mauthausen-Gusen, a l'estat d'Alta Àustria, amb el número de matrícula 6.630 per a ser sotmès a treballs forçats en condicions infrahumanes. Manuel Peris també seria ingressat a dit camp de concentració amb el número de matrícula 5.678. Y nosotros decíamos, no creíamos, no sabíamos lo que era el campo todavía. Com era la vida del dia a dia a un camp de concentració? Hi ha moltíssima literatura al respecte. Hi ha molts llibres, moltes imatges, moltes pel·lícules que ens intenten aproximar a la barbàrie que ens vivia als camps de concentració nazis. La realitat va ser moltíssima més dura. La macabra benvinguda la donava el capità George Bachmeyer, el número 2 del camp de concentració, que deia en un discurs amenaçador a cada grup de nouvinguts: «Vosaltres, que haveu entrat per eixa porta», i assenyalava la porta de la entrada, «només podreu eixir del camp per aquella eixida», però n'eixia un trist fum negre, i assenyalava el fumeral del crematori. El procés de deshumanització dels qui allí entraven era brutal. Despullats de totes les seues pertenences, dels seus records personals, rapats al zero, fins i tot barbes, bigots i celles, i avillats amb el famós uniforme a ratlles numerat. Cadascun d'ells perdien fins i tot el nom i passaven a ser tan sols un número. Mentrestant, a Paterna, apenes hi havia notícies dels paterners retinguts. Rafael Alfonso Barberà, germà de Miguel Lier, escrivia una carta al seu germà, interessant-se per la seva situació personal. Al mateix temps, s'interessava per la situació de Manuel Peris. Mentrestant, la situació al camp de concentració era d'autèntica explotació sobrehumana. Obligats a treballar fins a l'extenuació a una pedrera de granit, havien de pujar i baixar una escarpada escala de 186 escalons, mentre els capos els espentaven i els colpejaven amb bastons. Y un día nos hicieron ir a trabajar en una cantera. Y trabajando así hubo un muchacho que tenía una piedra y allí la piedra de granito, una vez se cortaba, había una parte que era como un cuchillo, era fino, ¿sabes? Y él tenía la piedra y el cabo fue
a hacer la masa, se estrambaló un poco y le cayó la piedra, quiso recogerla y se cortó un dedo. Y nosotros creíamos, mira, ves, la van a llevar a la enfermería y van a curarlo. Es lo que pensábamos. No. ¿Y ahora por qué? Y te pegamos un garrotazo. No podía. Y el muchacho, eso estuvo todo el día trabajando allí y que lo hacía como si no tuviera nada. Y es entonces que empezamos a creer un poco de lo que iba a pasar cuando nos dijeron, no saldréis de aquí. ¿No me entiendes? Y entonces ya... L'eix de la vida a Mauthausen era la pedrera de granit, en la qual treballaven els presoners fins a la seva mort per esgotament. Una empinada escala de 185 graons estrets, l'escala de la mort. Separava la cantera dels barracons, on vivien els deportats, que havien de pujar-la i abaixar-la 10 o 12 voltes al dia, mentre carregaven a l'esquena una pedra d'uns 20 quilos de pes. Si se'ls queia, encara damunt eren amonestats i castigats. De José Martí Oliva, el paterner del que menys dades en tenim, sí que coneixem el seu trist final. De la informació facilitada per la International Tracing Service, és a dir, el Servici Internacional de Búsquedes, que és un centre per a la documentació, informació i investigació sobre la persecució nazi, el treball forçós i l'Holocaust nazi a Alemanya i les seues regions ocupades, hem obtingut la següent documentació. El dia 24 de maig de 1941 va ser ingressat al camp de concentració de Mauthausen, amb el número d'identitat 4474. Allí va estar tancat fins el 20 d'octubre de 1941, que va ser traslladat al centre Gusen U, que dins del complexe del camp de concentració de Mauthausen era el camp pròpiament d'extermini. El portaren a... és que jo no estic segura ara, un camp de concentració, Mauthausen o Husen, i d'ahir, quin és el camp més xicotet, Mauthausen o Husen? Doncs ahir ell està primer en el gran, i d'allí el passaren al xicotet, i ahir és on el mataren. El 25 de desembre, dia de Nadal de 1941, a les 7:15 del matí, va morir. Segons el certificat de defunció, la causa de la mort va ser hidropesia, debilitat de la circulació. Les seues despulles foren cremades al crematori de Gusen el 29 de desembre de 1941. Tenia només 31 anys. Ell sigue el dia 21, m'abuelo sigue el 22. O si ell sigue el 22, m'abuelo el dia 20. El matarem perquè no volia per res i no aprofitava per treballar ni per res. Deshumanitzats fins a ser només un número, la mort no era res en aquell sinistre lloc. Especialment, els anys 1941 i 1942 foren anys de plom a Mauthausen i Gusen, on els mètodes d'execució dels presoners eren d'allò més cruels. Afusellaments, càmeres de gas, filats elèctrics, crematori. Tants com la pertorbada i macabra imaginació nazi podia arribar a imaginar. La grotesca parafernàlia utilitzada per a celebrar els ahorcaments requereix que li dediquem uns segons. Alguns reclusos arrastraven uns xicotets carros dalt dels quals hi anaven els reus. Junt a ells, els alemanys havien col·locat cartells on es llegia «Ja estic de tornada a casa». Davall desfilava una banda de músics presoners que entonaven «J'attendrai». I m'abuelo sempre m'ha dit que estava en la vagoneta número 6, que és una foto que està en tots els llibres d'història o tots els llibres sobre camps de concentració, darrere de la vagoneta. Y pasa el comandante del campo y se tenían que llevar el gorro para saludarlo. Los días había que
que ver dónde ponían los pies. A veces pasabas bien y otras veces no. Es allí que una vez hubo un compañero, vale bien con nosotros, estamos en un sitio que enterraban de patata para el invierno, y tenían que estar en una zanja con paja y demás, y poníamos las patatas y comíamos las patatas crudas como estaban allí. Y un día hay un cabo, no, un SS, que pasaba y ve que estábamos machacando, y dice, ¿qué comen estas? Y viene y ve que eran las patatas, y llama al cabo, ay, ¿qué es lo que pasa comiendo las patatas? Y demás, y le pega un bofetón, dice, éramos 5, ale, y hay que pegarle 5 palos a cada uno. Así es que el cabo tenía un trico, era un tubo lleno de arena, estaba lleno de arena, y con aquello pues nos pegaba. Le tira el tipo y coge un pico, quita el pico y con el palo del pico le pega 5 palos en el culo. Y cuando yo recibí aquello, luego veía que había sitio que no podía pasar porque con el culo, la imaginación como si tuviera un culo enorme. Y cuando formábamos en la pila, éramos de 5, yo me ponía a un extremo porque en el medio no podía, no había sitio. Y un dolor, pero no hay que ir a la enfermería, te liquida enseguida. La cuestión es que hay un listado de personas que trasladan. Entonces, lo de que él estaba en malas condiciones, aunque se puede deducir, ya digo, se saca de que cuando los trasladan es porque o están muertos o están muriéndose. Personas, por lo menos a las que estaban en Mauthausen, que estaban en malas condiciones físicas, lo normal es que los llevaran allí y allí acabaran. Pero en el caso de Miguel parece ser que por motivos desconocidos no ocurre así y lo trasladan a Dachau. Lo trasladan a Dachau y llega ese mismo noviembre del año 42, ingresa en Dachau. Debut al seu pèssim estat de salut prop a la mort, Miguel Lier, el 7 de novembre de 1942, és desallotjat amb 107 espanyols desahuciats més, per a morir a la càmera de gas, d'acord amb el protocol habitual que s'aplicava als presoners inhàbils per a treballar, al castell renaixentista de Harheim, en Alcoven, utilitzat com a centre d'extermini. Si bé, inexplicablement, al final són conduïts a un tren en direcció al camp de concentració de Dachau. Allí ingressa immatriculat amb el número 39.341. El grup d'espanyols amb què hi havia arribat és instal·lat a les barraques 24 i 25, els caps de les quals havien lluitat a les brigades internacionals. Hablan de los alemanes, pues no, mismo en el campo habían buenos alemanes, porque habían 2 que cuando se hablaba de demás, pues y había que
cogía su pistolet y le pegaba un tiro. Pero le pegaba un tiro en la cabeza y se quedaba muerto enseguida. Y nada más que de este hecho, para nosotros, era un buen muchacho. Porque los demás tiraban y estaba herido y sufría y nadie se ocupaba de él. Y era un peor. Así es que por te diré a aquel punto estábamos contentos de este alemán. Y entonces decíamos, mira, ves, ahora está tranquilo. No teníamos el valor así es que era el ambiente del campo. Sí, y seguía allí sin cancha. Y portaba el número 214. Que és els alemans, quan ven el número, dient el número tan bajito i encara no estan matat. Fruit del seu amor pel teatre i la cultura en general, el seu fill Manuel guarda com un tresor una llibreta on son pare duia anotades una sèrie de poesies, així com de lletres de cançons pròpies de l'època. Especialment, volem ressaltar un poema anomenat Pepica i Manolín, escrit per ell i dedicat a la seva dona i al seu fill, quan encara era presoner al camp de concentració nazi. Eres tú, Pepica, alegre hechicera que la primavera se refleja en ti. Tienes la carita bonita y graciosa, igual que una rosa en el mes de abril. A pesar del tiempo que va transcurriendo y de lo que he sufrido tan lejos de ti, nunca te he olvidado, mi esposa, querida, y si estoy con vida es solo por ti. Por eso, cielito, ahora que contento a este tormento ya le veo el fin, tu gran recuerdo alienta mi vida, mi esposa querida, tú y mi Manolín. Al demanar informació al voltant dels tres paterners a l'International Tracing Service, en companyia de tota la documentació facilitada, hem descobert, a més, una sèrie de cartes de la Creu Roja Internacional dirigides als familiars dels protagonistes del nostre documental, al voltant del seu estat de salut. Cartes que en ningú moment varen arribar als familiars de Manuel Peris, José Martí i Miguel Lier. En total, prop de 9 milions de persones foren assassinades durant la Segona Guerra Mundial a camps de concentració com el complexe de camps Mauthausen-Gusen. Només uns 80.000 varen sobreviure la guerra. Les SAS, abans de retirar-se, varen tractar de destruir proves, tot incloent la documentació al voltant dels presos. Per això, només aproximadament 40.000 víctimes han pogut ser identificades. Me escogieron porque había cogido la sarna, tenía granitos y demás, todo desnudo, y el que tenía algo de al lado, y yo como tenía esto, me pusieron de lado, y es ahí que me mandaron a Gusen. Y teníamos un traje bien, pues ese traje nos lo quitaron y nos pusieron de viejo, ya éramos. Y los zapatos yo los había conservado, oye, por milagro. Me lo quitaron y me dieron estos de madera, sabotes de madera, nuevo, blanco nuevo, lo estrené yo. Y nos pusieron con los alemanes y a pie hasta Gusen. Y era el invierno. Y yo con los zancos aquellos se llenaba de nieve y perdía el equilibrio y los perdía y los recuperaba hasta que llegué y ya me hirieron encima y los chascos estaban blancos, pero al llegar a Gusen estaban colorados. Y nada más. Y al llegar a Gusen, de la manera que estaba y con lo que tenía, había este asunto del comandante que elegía todos aquellos que tenían que morir, y como yo estaba en el estado pues me notó, y es ahí que tuve la suerte que el alemán
tu petit machin, y el tío este pues era el comandante, no hacía ni caso, y hazlo, y me hicieron correr un poco y demás, y se marchó. Y el secretario que iba detrás con este lío, pues no me apuntó, ya no estaba en la lista, y continuaron. Y cuando se fue, los compañeros me decían, qué suerte que tienes, todo esto es para morir. Y entonces yo miraba al alemán, no sabía hablar, yo quería decir gracias, pero no sabía qué hacer, y yo la miraba, y yo creo que me entendió. El cautiverio acaba el 29 de abril del año 1945, cuando las tropas americanas llegan al campo, lo liberan y él sale de allí. Termina un periodo de más de 4 años en cautiverio, quiero decir, había empezado en el año 39 en los campos de concentración franceses, que no eran tan duros como los alemanes, pero las condiciones no eran precisamente buenas. Y entonces, ya digo, termina un periodo de prácticamente 4 años en el que él está permanentemente recluido. Primero en los campos de concentración franceses y luego en 2 de los campos de concentración alemanes, que además son 2 de los campos más duros, más... El progressiu avanç de les tropes aliades al territori del Tercer Reich va fer que es produïra l'alliberament del camp de concentració de Dachau, el 29 d'abril de 1945, per efectius de la 42 Divisió d'Infanteria Arcoiris i la 45 Pájaro del Trueno i la 20 Divisió Blindada Liberadores, totes elles del 7è Exèrcit estadounidenc. El dia 5 de maig de 1945, el sergent Albert J. Kosiek, que dirigia un dels pelotons de reconeixement de la 11a Divisió Cuirassada de l'exèrcit americà, en una roda de reconeixement, va descobrir el camp de concentració de Mauthausen. Encara que a la informació facilitada per l'International Tracing Service no consta data, va ser alliberat també del camp de concentració Miguel Lier Barberá. Sobrevivir a un campo ya es difícil, pero sobrevivir a 2, 10 años entre penurias, 10 años entre penurias. Es decir, primero la guerra, luego los campos de concentración, luego la Segunda Guerra Mundial y luego 2 campos de concentración alemanes. Quiero decir... D'esta manera es va produir l'alliberament de les milers de persones que allí hi havien. Quan l'exèrcit nord-americà va entrar a Mauthausen, banderes republicanes varen substituir les banderes nazis. La porta del camp estava coberta amb una gran pancarta on es podia llegir: «Los españoles antifascistas saludan a las fuerzas liberadoras». I entre els centenars de presoners estava Manuel Peris Alfonso. L'únic que no comprenc com mon pare, perquè no era ningú escudó, com se diga, ha pogut resistir 5 anys. L'únic que a voltes me posa, ara ja no, una pregunta, com mon pare, perquè nasqué, i és que pesava 38 quilos i tenia 38 anys. Jo no sé com ha pogut resistir 5 anys. L'alliberament va descobrir i mostrar al món el rostre més cruel de la Segona Guerra Mundial, així com les atrocitats que dins d'aquells murs es va produir durant tot el seu temps d'existència.
mort, misèria, malaltia, desnutrició, patiment. Así es que cuando llegaron los americanos, ya nosotros, es decir, yo ya pues se fueron al cuartel, porque en el cuartel había de fusiles, todo que tuve, y cada prisionero que podía andar cogía un fusil y se iba a la fuera para ver si los veía y tirar. Pero yo fui a ver un compañero que estaba en la enfermería, pero vigilado. Y cuando fui a verlo, el pobre ya casi podía andar. Y al ver todo el trato que todo, ya no había orden ni nada, pues ya estaba un poco y cogió y me pidió que se ocupara de lui. Y me ocupé de lui, pero hubo 3 más que estaban allí al lado, que vinieron hacia mí. Así es que me vi con 4 enfermos. Y como Agusen era la ruina, pues me lo llevé a Mauthausen. Y hay 4 kilómetros y para montar, porque Mauthausen se encuentra en una cima. Y pusimos casi el día para llegar allí. Y al llegar allí pues ya había más comodidad, porque Agusen está hecho en piedra, la piedra que ha quedado allí. Hay muros así es que esto no podía. Es por eso que ha quedado Mauthausen como testigo y al mismo tiempo como algo de... Que pensava sempre en mi i volia veure'm, de veres. Soc jo que ha fet viure a mon pare. És que me pareix el que deia mon pare, que la mort per ells no representava res. Exacte. Perquè se tiraven els fils elèctrics, els alambres. S'acabó, mira, liberados. I mon pare m'ha dit 40.000 voltes, que estava, i tots els deportats volien acabar. L'única forma d'acabar és tirar-se, i no s'ha tirat per mi, per conèixer-me. Pero yo imagino que, claro, el desconcierto, la desorientación y la desubicación tenía que ser tremenda, porque por un lado estaban contentos porque habían sobrevivido al cautiverio, pero por otro lado no tenían que hacer, no podían volver a su país, no tenían trabajo, no conocían el idioma del país en el que estaban. Entonces, claro, la sensación debía de ser tremenda, de desorientación y de desconcierto, vamos, no sabrían qué hacer. Els espanyols que varen passar pels camps de concentració dels que hi ha constància documental ascendeixen a 9.328. D'ells varen morir 5.185, varen sobreviure 3.809 i consten com a desapareguts 334. Aquestes dades representen una tassa de mortaldat del 59%. Aquest índex general s'eleva fins al 64% quan es fixem en les xifres de Mauthausen. 7.532 homes, dones i xiquets internats al camp central o a algú dels seus subcamps, dels que varen morir 4.816. I que pesava 38 quilos i tenia 38 anys. No, ma mare sempre ha tingut la idea que mon pare estava viu, però viu, però no sabia si estava mort o viu, ni on estava, ni en França, ni en Alemanya, ni idea, no sabia. Un bando
en la ràdio republicana espanyola, que estava en França, con una emissora en França, era de la Creu Roja, perquè era la Creu Roja que feia el traslado i que ajudava a la gent que estava en l'hotel Lutecia. Pues la Creu Roja feu un censo de la gent i feren el bando ese para dir als espanyols que estaven vius. I d'ahí s'entera ma abuela i mon pare que ma abuelo estava viu. Habla Radio España Independiente, Estación Pirenaica. Además de por nuestras habituales ondas de 19, 25 y 26 metros, transmitimos todos los días por estas ondas volantes sin interferencias. Ha tingut que estar un any recuperant i després ha tingut que trobar faena i fa que mos quedara. I ha sigut un problema perquè en Espanya, en aquella època, manava la Guàrdia Civil. I per tindre el passaport, no era passaport, com se diria això, un paper que t'hi deixava anar. Ma mare tingué que fer 40.000 passos perquè mos deixaren eixir. Perquè mon pare en Paterna estava considerat com una tallar-li el coll. I una vegada acabat la recuperació, estigué un temps treballant i ajudant els companys dels camps en la Creu Roja Republicana Espanyola. I d'ahí se fica com li agrada la política i per això s'involucra tant en la guerra, se fica de president o el nombraren de president de l'Associació de Deportats Espanyols en França. I d'ahí tenia ell contacte amb polítics, perquè en França i en París hi havia molts ministres. Jo me'n recordo de 9 anys, ojo, en tinc 76, fa molts anys. Jo me'n recordo que estava més o menys en un passillo que mon pare, perquè en aquella època era França i Espanya. Ell estava del costat francès i jo quan arribé del tren estava del costat espanyol. I hi havia uns cristalls que separaren. Jo el conia mon pare allí i ma mare me deia, «Això és ton pare». I ja està, i s'acabó. Ni més ni menys. El 13 de maig del 48, en una xomba de 20 metres quadrats, on estava la cuina, el dormitori, mon pare m'ensenyava el meu llit i era una maleta que l'oriller era el llit. Jo així tenia de tot, bueno, de tot, el que n'hi havia en aquesta època. I jo quan arribé a França diia, ma mare, jo no me quedo així, me'n vaig a Paterna. I ja està 50 anys. Jo sé espanyol gràcies a mon pare i a ma mare, que en casa era Espanya, no era França. I jo parlava espanyol en casa. I estava a la torre de Paterna en un quadre. Mon pare anava a treballar a Renault, de peón caminero, de merda. Per què sort? Perquè era deportat que Renault l'agarraren. I en aquella època també necessitaven gent per treballar. Me pareix que mon pare estava massa nerviós per saber on estava la torre, perquè quan arribàrem a Paterna, on tinc el piset, estava al carrer i el corral ple de gent. Hasta n'hi havia policies a l'altre cantó, la trasera. I mon pare estigué així un mes i hi havia 2 policies de nit i de dia davant de ma casa. Hasta que mon pare anava a veure a Galleta Río, a Rafa, no, al alcalde antes, com li diuen. Gerardo digués. I aquests 2 policies, no cal que Gerardo digui a 2 policies, s'acabó, deixeu-lo tranquil. Però de nit i de dia hi havia 2 policies en civil. Mon pare anava al bar, estava en el bar, anava així, anava així. La primera volta que vingui. L'any no me'n recordo. Però això és per a... Bueno, mon pare i tots els deportats tenien de tot. Seqüeles, mon pare ha tingut tot el que volies. No se notava, per fora estava bé, però per dins estava fet un cataplasma. I se morí en el 83. Ui. Nasqué en l'11, 72 anys. Todo lo que pasa desde que él sale del campo hasta que se instala en Montpellier,
que es ya su residencia definitiva, es cuando conoce a la que sería su mujer, a Felisa Olazarán. En cuanto es que del camp de concentració, pues ella estava fatal, y esta Felisa és la que la replegava i la que el cuidava i la que... I ell, pues claro, pues m'imagino que estava agraït en ella per això, ¿no? Está con gente de Paterna porque en un pueblo que hay al lado de Montpellier, se llama Fabregues, vivía su primo Francisco. Un llevaba el traje ese blanco con la raya blanca. Y mi padre, nosotros, yo era pequeñito, pero tenía 2 años y medio, ¿sabes? Uno lo llevó a vivir, y entonces mi padre recibió una nota que su primo a trabajar de empresa hasta el sitio. Mi primo y lo que tenía una pierna rota. Y la tenía ya bastante tiempo rota. Yo no decía nada a nadie porque la menor heredera era la cámara de gas. Y se aguantó pensando no hay cuenta aquí. Mi padre lo puso. Y en una explicación de 94 y fue un poco y bien implantado. No pensaven ni siquiera. La primera vegada que tenen contacte en ells, tota la família, els meus pares i els meus germanes i jo, va ser un viatge que vam fer a Montpellier, pues seria en el 1954 per ahí, o 55, que anàvem allà la família i estiguérem en Miguel, que era germà de mon pare, i en Felisa, que era la seva dona, que ell era una persona triste, ell no parla, jo no recordo que parlar res de lo que li passa en el camp de concentració, si ho passa, lo mal que ho passa i tal, jo no recorde, no tinc tampoc ninguna. Sí que recorde pues, que jo en fotografies l'havia vist una persona quadrada i era molt alt i tal, i seguia sent alt, però ella era una persona que no comunicava res, estava pues, sempre, no estava alegre, era una persona que no transmitia res, no? I sí que pues, jo recordo que se portava molt bé en el sentit que era una persona generosa i tal, però no tinc altra percepció d'ell especial, ¿no? Fuimos, volvió loco con nosotros, toda la familia, no sabía qué comprarnos, no sabía qué hacernos. Mi padre decía, no pidáis nada, por favor, no pidáis nada al tío. Y el tío nos compró ropa, nos compró regalos, nos compró de todo, no sabía qué hacerse con nosotros. Estaba maravillado que estuviéramos allí, su hermano y su familia. Y en Montpellier a la Federación Local de Montpellier, me di la baixa en Lyon y pasé a Montpellier. Y entonces la playa de Montpellier es cuando dije yo que era de Paterna, entonces me dijeron, no, ya, pues así es día de Paterna también. Entonces cuando me presentaron a Paco Barberá y a Peli, y ahí es cuando es más conocido. Com a persona és de molt calma, no era nerviós ni res. No era molt conservador, no, perquè jo he estat treballant dins de casa en Remendo i mai m'ha contat i sabia que jo estava a l'organització també de la CNT i això i mai hem parlat de res. Me'n recorde que odiava Franco, perquè ella va perdre un fill, mai el torna a veure, se n'anava d'Espanya i no el torna a veure, morir sense veure el fill, i això ella ho tenia molt dins. Mon pare pergué un germà, nosaltres perguérem un tio, i ell pergué tot. Tingué que anar-se'n del seu país, pergué la família, i mai va ser el que era. Perquè en el camp ell ho passa molt mal, i ja no fa una persona. Y supongo que en el mismo año de la liberación de Dachau se instala en Montpellier y de allí hasta que muere. De Montpellier no se movió, ni pisó España nunca más. Lo único, pues de lo que ha sentit en casa, parlar a mon pare, i mon pare sempre ens ha dit coses boniques d'ell. Mai ens ha dit de lo del camp, ni de lo que passava, ni res, perquè ell o no volia que tinguérem rencor, o no se podia parlar.
Entonces, pues nos contaba pues, cuando era joven, cuando vivía en casa. Sobrevivió al campo, pero digamos la muerte se la causó, aunque lenta y progresivamente, se la causó las secuelas del trato en el campo. Muere el 15 de marzo de 1971 en Montpellier. La abuela no ho sabia, però els germans sí que s'ho recelaven i sí que sabien que ell havia mort. Perquè a poco que entonces no és com ara que s'enteràvem de tot, a poco que sabies i oïes, sabies que d'allí no tornava ningú. Havien tornat des de la Divisió Azul, però és que se n'anaven de la companyia de Montillo i tots els que se n'anaven no torna ningú. I quan oïen, no com ara, que s'enterem de tot, però sabien que en el camp de concentració d'Alemanya havia mort molta gent. Entonces ells ja se recelaven que el tio Pepe havia mort allí. Perquè ma abuela s'haguera enterat que li hagueren fusilat al fill, li haguera plorat, però així estava plorant-li a un mort que no sabia que havia mort, ni en quines condicions, ni com ni on el tenia. Jo era molt bonica, quan ma abuela s'enterà que el fill havia mort en les condicions que havia mort, que ma abuela estava creguda que el seu fill estava per ahí. Com tants n'hi han amagats per les muntanyes, que entonces seria el maquis, se creia que el seu fill estaria amagat per ahí. Que ella quantes vegades ho dia, ai, si un animal vera aparèixer el meu fill per ací. Ella estava tota creguda que el seu fill estava amagat per ahí. El seu fill estava ja mort ja feia anys. Però ja s'entera ella, no te puc dir quan, però jo ja ho creia, jo era bonica, ja era bonica. Ella sempre tingué l'esperança que el seu fill anava a tornar. Doncs poguera ser, jo tindria almenys 8 o 9 anys, quan ja ella s'entera que el fill havia mort. Jo naixi en el 45, doncs fins als 50 anys ella no s'entera que el seu fill havia mort. Ara ja no podem fer res per aquestes persones, únicament és això, que la memòria d'ells seguisca per lo menos en la història de Paterna, que han sigut uns paterneros que tampoc han anat en un fusil en l'esquena, han anat a casa de ningú a fer mal, com han passat molta gent, que tu saps que ho has sentit dir, de violar i de fer coses i s'aixecar les cases, que Montillo no sigui d'això, però bueno, dona igual. Ha sigut una barbaritat, però no precisament el Montillo, en tota la gent ixa pobra que es veies allí tirats, allí en les regaores. És una barbaritat. Jo no tenem perdó. Que n'hi haguera gent mandona que per el seu mando li importa 2 pitos que la gent estiga allí tirada en zanjes, això no tenem perdó. Això no tenem perdó. Esta és la història de 3 paterners que varen viure l'atrocitat de la Guerra Civil Espanyola, l'exili cap a terres estrangeres, la persecució, la fam, la por, la negació, la deshumanització, la cruel vida a un camp de concentració. Des d'este documental hem intentat blasmar la vida d'uns paterners que han viscut totes aquestes experiències nefastes, per damunt de qualsevol tipus d'ideologia política i primant el civisme. Es tracta de 3 vides personals, de 3 històries personals, de lluita personal, de lluita per la vida i de coherència personal amb les idees pròpies. Que las persianas corrijan la aurora, que gane el quiero la guerra del puedo, que los que esperan no cuenten las horas, que los que matan
se mueran de miedo, que el fin del mundo te pille bailando, que el escenario te tiña las canas, que nunca sepas ni cómo, ni cuándo, ni siento volando, ni ayer, ni mañana. Que el corazón no se pase de moda, que los otoños te doren la piel, que cada noche sea noche de boda, que no se ponga la luna de miel, que todas las noches sean noches de boda, que todas las lunas sean lunas de miel. Que las verdades no tengan complejos, que las mentiras parezcan mentiras, que no te den la razón los espejos, que te aproveche mirar lo que miras, que no se ocupe de ti el desamparo, que cada cena sea tu última cena, que ser valiente no valga tan caro, que ser cobarde no valga la pena, que no te compren por menos de nada, que no te vendan amor sin espina, que no te duerman con cuentos de hadas, que no te cierren el bar de la esquina, que el corazón no se pase de moda, que los otoños te doren la piel, que cada noche sea noche de boda, que no se ponga la luna de miel, que todas las noches sean noches de boda, que no se ponga la luna de miel.